final se les arriba. Mira, també han vingut les famílies. Hola, nens i nenes. Hola, papes i mames. M'he quedat, mira, aquí adormida, pintant el Paddington. I saps, estava pensant que m'encantaria poder viatjar. Com? Podem fer això avui? Sí, escolta'm una cosa, és veritat, avui és un dia ple de màgia i de fantasia. És el dia dels llibres, i als llibres passen coses molt màgiques. Senyor Drac, però jo sola m'agradaria anar amb ells i elles. Ho podríem fer? I amb el Paddington? Sí, ho podríem fer? Doncs jo crec que si us ve de gust viatjar amb la imaginació, heu de venir amb nosaltres. Dobby, dum! És veritat! Ja el tenim aquí, el conte, i està el Paddington! Ai, no m'ho puc creure! Doncs serà hora de començar a obrir aquest conte. Perquè el Paddington era un osset que vivia amb la seva tieta Lucy, al Perú. Fins que un dia la seva tieta Lucy va decidir que anés a Londres a viure. I allà a Londres el Paddington era super feliç. Però clar, quan t'estimes molt amb una persona i no la veus molt, doncs la trobes a faltar. I és aquí on comença la nostra història. Paddington, quan vulguis, pot sortir, Mireu. El Paddington va anar a una botiga de Londres, una botiga d'antiguitats, a comprar aquell llibre. El mateix llibre que esteu veient vosaltres, un llibre màgic, on es poden ficar aquelles persones a qui tu estimes amb tot el teu cor. El Paddington estimava molt la seva tieta Lucy. Ara la trobareu. Al primer lloc on va anar el Paddington van ser les Tower Bridge. Mireu. Com que no està el Paddington? El teniu aquí. Hola, nois. Hola, Paddington. Ens hem ficat amb tu al conte. Estem veient aquest meravellós vaixell. Doncs ja veureu, hi ha més coses? Oh, sí! El Paddington ens ha portat al Piccadilly Circus. És una plaça on la gent, allà a Londres, sempre acudeix. A més, hi ha un munt d'autobusos vermells de 2 plantes, un munt de lletres luminoses. Les veieu? Ton, tan, ton. Atenció, atenció, surt l'autobús, direcció a la catedral de Sant Paul. Corre, Paddington, me sembla que per aquí està el Paddington. A veure, que és que jo sóc tan gran. Ai, mireu! I està ben acompanyat. Jo us havia dit que aquest conte era màgic. La seva tieta Lucy, que també l'ha portat. A veure, com és aquesta catedral. Uau! Heu vist? Sant Paul Cathedral. És enorme, hi ha un munt de coloms. I com no tingui cuidat el Paddington, es menjaran el seu sàndwich. Mireu, el teniu d'aquí. La tieta fins i tot l'ha dit que vagi amb compte, que aquest pa amb melmelada, que és un dels menjars preferits del Paddington, li encanten els coloms. Així que marxen ràpidament cap a un altre lloc. És The House of Parliament. Està el riu Tàmesis pel mig, veieu? I hi ha vaixells. I això d'aquí, veieu? Que em tapa la cara. És el Big Ben. Ting! Ui! Ting! Ui! Ting! Em sembla que arriba l'hora de marxar. No, ja? Diu la tieta Lucy. Veieu? Mira. Ja han arribat. Aquí. El número 32. El número 32 del carrer Windsor's Garden. El Paddington ha de marxar. La tieta ha de tornar allà a Perú. I nosaltres també hem de tornar un altre cop a la nostra casa. Però us vull explicar un secret màgic. Això que hem fet avui nosaltres amb el conte del Paddington
ho podeu fer vosaltres també a casa. Segur que tindreu un munt d'històries i contes on ficar-vos. La imaginació us portarà